fet, hi ha llocs que encara, el Pirineu i el Obert, que és així, el que passa que una mica ja format, que hi ha bancs polítics, etc. I bueno, ja començaré a parlar del que és el comú. Us preguntareu què és això. El comú, quan es parla del comú des del punt de vista social o dels habitants, era la totalitat d'habitants d'un lloc, d'un poble, d'una vila, d'una ciutat, però era molt més que això, no era la suma d'habitants, sinó l'important d'això era les relacions socials que hi havia, que eren molt riques i que era tot el que compartien era molt important. Això de comú també, en aquella època de la mitjana, tenia un sinònim que era universitats. A moltes cartes del poblament, franquícia, etc., també sortia la paraula concilium, de consell, però era molt important aquí era la paraula universitats. Després va derivar a la institució local més important de la Catalunya, que era la universitat, sobretot a nivell de la ciutat, del món urbà. A nivell rural, la parròquia, la comú, que també, a més de ser una entitat social, era una entitat política. De fet, avui dia a Andorra, els ajuntaments continuen fent el comú d'Andorra. És perquè allí el decret de no va arribar fins a cinquè, no va arribar el decret de nova planta i no es van desmuntar totes les institucions que hi havia en aquell, o sigui, en Andorra. A diferència de Catalunya o a València o a Aragó, tot això es va desmuntar, que és la Diputació General, la Generalitat avui dia, les universitats es van canviar per al model d'Ajuntament castellà, així va passar a partir del segle XVIII i després del XIX ja es va canviar l'Ajuntament absolutista, diguéssim, per l'Ajuntament constitucionalista o la Revolució Liberal. I tot això de la universitat i de les assemblees de veïns, mica en mica va quedar molt oblit, però va costar, va haver moltes, no només lluites a nivell legal, sinó també lluites guerres, i el de nou va ser una guerra civil contínua. O sigui, van haver 4 guerres civils, la de les fronteres, la guerra civil de les 4 guerres carlines, tot això també va ser perquè hi havia molta gent que estava contra el règim liberal perquè estava patint de totes les terres que destreien, les comunals, etc. El comú, el que dic, l'important del comú era les importants relacions horitzontals que existien. Era molt menys individualistes que ara, més comunitàries, i tenia unes característiques que els definien, que els diferenciaven molt del que és ara l'individu. Aquella llei seguia la tradició oral, a diferència de nosaltres que seguien la tradició escrita. Seguir la tradició oral no es fa ni pitjor ni millor, són diferents. És totalment diferent. Per exemple, hi ha un historiador, que és el Pedro García Olivo, que ha estat en contacte amb comunitats indígenes i també comunitats rurals marginals i que coneix el tema de la tradició oral avui dia. I diu que aquesta gent tenia una forma de pensar totalment diferent, inclús una estructura de personalitat diferent. I es feia, tenia un caràcter molt comunitari, per exemple, avui dia, per escriure o per llegir, ho fem sols. Però aquesta gent no seguia la tradició escrita, per expressar-se, inclús per pensar, ho feien en comunitat. A més, a les comunitats de l'edat mitjana, sobretot rurals, no hi havia moneda. Quan hi havia intercanvis es feien espècie i tal, però la moneda no hi havia. La moneda era representada per les monedes i tal, els reis, els homes i tal. També en el món urbà, després, a la baixa edat mitjana, a partir del segle
un antropòleg, que és el David Greger, que parla d'això, que hi ha un mite que parla molt de que en aquest tipus de societats de la labrata,